una altra cosa, perquè no és... Hola, bona tarda. Estem a la Unió Esportiva de Sants i ens estan ensenyant tots els seus trofeus i samarretes perquè muntarem un aparador un dia d'aquests i aquí hi ha les vitrines amb totes les copes. I quina és, la dels Borbons? Doncs aquí tenim de l'Alfons 13. Hi ha un parell de 3 guanyades. Bueno, impressionant, eh? La seu no la podreu venir a veure, però el que sí podreu venir a veure és l'aparador de Tot Art, on hi hauran algunes copes i també les seves samarretes emmarcades, que les podeu comprar a través de la seva pàgina web. Quina és la pàgina? uesans.cat/botiga i podeu accedir a la botiga online. Doncs ja sabeu, és un club centenari o no? Quasi, som del 1922. Bueno, doncs ja falta poc. Falta molt poquet per fer els 100 anys. I quants equips teniu? Ara mateix 36. Molt bé. Entre futbol base, futbol femení i futbol sala. O sigui que poden fer socis encara que no practiquin el futbol. Sí, i a més aquest any comencem amb el que és el Bet Esport, que fem esport gratis per majors de 55 anys tots els dematins. Molt bé, doncs ja podrem participar també. Gràcies, eh? Doncs perfecte. Adeu. Bueno.